Antonio Raillo, com la seva renovació, es va fer esperar el sopar per l'aniversari de la Penya Raval, que ahir celebrava 67 anys d'història. Avui vendrà tothom, vendran peixos grossos, vendrà la televisió IB3, que és la meva televisió, i espero que m'ho feien quedar bé. Gràcies, ho intentarem. Abdon, Dani Rodríguez i Raillo són els convidats de luxe, tot i que el capità no compareix amb la resta. Un centenar d'aficionats gaudeix de la seva companyia, així com també la de Pablo Ortiz i Alfonso Díaz. I estem a l'espera de l'Antonio Raillo. Mentre l'esperen, comencen a atorgar diferents premis. N'hi ha per a tothom. Millor jugador mallorquí per Abdon. Futbolista més regular per a Dani Rodríguez. I reconeixement també a la feina d'Alfonso Díaz. Seguim sense notícies de Raillo, així que feim temps demanant si el Mallorca està salvat i si guanyarà divendres el Cádiz. No me faltaria, jo crec que ja estem salvats. Vamos, que ara ho segur que estic tot justa, però sí. No tenia punyetera idea. Ai, no, Grammy! Claro que sí, sempre hem d'anar endavant. Patim, perquè si no, no seria Mallorca. Està clar que se salvarà, sempre ho fa. I ja he fet tot el càlcul possible i crec que ja estem salvats. Però en què no guanyem en el Cádiz, no baixarem. Estic segura que guanyarem. I ojalá que podam aconseguir la victòria, i jo crec que amb aquesta victòria, bueno, pues estarà tot zanjado. Ara sí, 45 minuts després, arriba literalment el moment més esperat. Algun aficionat recorda el capità que fa tard. No rep el trofeu de la puntualitat, però sí un per la seva implicació i rendiment amb els mallorquinistes. Lo primero, disculpa por haber llegado tarde. No passa res. Ara, el que ha d'arribar el més pres possible, són els 3 punts que assegurin la permanència a primera divisió.